poso deures d'escriure contes als meus alumnes, en general són molt conservadors. O sigui, expliquen històries de tota la vida, de la manera de tota la vida. Per explicar-les d'una manera una mica diferent, jo em sembla que has de fer una sèrie de deures, has de llegir, i has de viure i has de fer proves, i després, si tot va bé, surt una cosa una mica de la nostra època. Però d'entrada no surt de la nostra època, d'entrada tots fem coses d'abans, perquè és el que tenim, no? I em sembla que si algú fa una pel·lícula o una obra de teatre, el primer instint és fer el que s'ha fet sempre. Jo pretenia escriure una novel·la d'ara, però esclar, per fer això he hagut d'esperar un temps fins que he trobat una mica aquest punt. Si la novel·la passa avui dia, doncs evidentment els personatges tenen telèfon mòbil i segurament tenen les aplicacions més normals i corrents, i segurament fan fotos amb el mòbil, o sigui, això és normal. Si vols presentar uns personatges que viuen com fa 30 anys, l'has de situar fa 30 anys, no? Per tant, jo trobo que el fet que surtin programes de televisió o programes de telefonia mòbil o xarxes socials, clar, és com el paisatge, igual que surt un cotxe d'ara i no surt un cotxe d'abans, o els trens han evolucionat. Abans, quan et presentaven algú, era un misteri. I et donava una targeta i més o menys te la creies, no? Ara, quan et presenten algú, ja saps on has d'anar. I si és el cap de recursos humans, també. O sigui, és l'eina principal d'identificació de gent, sigui per si vols ser un amic, o si n'estàs enamorat, o si el vols llogar per treballar, vas allà. I llavors, allà és una espècie de ball de màscares. I cadascú es posa la màscara que vol. Hi ha gent que és molt desgraciada i es posa la màscara de feliç, i hi ha gent que està molt bé i es posa la màscara de conflictiu i de raret, no? I és una mica tal com la gent es presenta, que no és com són, però és una part. I llavors en el llibre jo intento parlar de com és la gent, però la màscara és una part de com som, no? Digue'm quina màscara et poses i ja et diré una mica com ets. Jo vaig començar fent contes i jo no veia que fes mai una novel·la. Ara, en canvi, em costa molt fer contes. Ara veig les coses d'una manera més àmplia, no? Però m'ha quedat aquest objectiu que cada capítol es pugui llegir, s'aguanti sol, no? I sense perdre la visió de conjunt, no? Per mi les dues coses són importants, però potser són més importants les escenes. El que és molt difícil és fer un final d'una novel·la, perquè moltes vegades són decebedors, perquè acaba reduint molt les possibilitats, no? Jo per això vaig fer un final que no m'agrada la idea de final obert, perquè és com una estafa, és com si l'autor se desentengués del que passa, però una certa obertura trobo que sí que està bé, i de fet el que li passa a la Teresa és el que li passa a tothom, i és que es fa gran. D'una banda això no li agrada i de l'altra banda ho accepta. Això és molt general, no? O sigui, gent que ho accepti totalment o gent que ho rebutgi totalment és una mica patològic, no? Hi ha una certa molèstia, però a la vegada és que no hi ha res a fer, vull dir que són coses que passen, no? Jo em sembla que l'Empordà no existeix, ara que som aquí al Museu de l'Empordà, en el sentit que no hi ha una unitat clara i percebuda per tothom, no? Sinó que un senyor de Palamós potser no ha anat mai a Llers, per entendre's, no? I hi ha una certa incomunicació històrica. El que sí que hi ha són petits territoris, no? Llavors, per exemple, jo parlo de Figueres i de l'entorn, i evidentment la Jonquera forma part de l'entorn de Figueres. Ara, el que és Begur o el que és Sant Feliu de Guíxols, que també és Empordà, queda molt lluny, no? Per tant, jo bàsicament en aquest llibre parlo de Figueres, la Jonquera i Agullana, més o menys amb aquest ordre. I quan jo ho escrivia no hi havia hagut l'incendi, però és que el vaig haver d'incorporar l'incendi, no era la meva intenció, i amb això hi ha hagut coses que jo no havia calculat. Hi ha com una mena de metàfora, no?, de la combustió, que les coses es cremen, que pot ser molt ric, no? Perquè esclar, el fet que es cremi pot voler dir que després torna a brotar una altra cosa nova, potser millor, bé de saber, no?
però també admet una lectura, diguéssim, sobre el civisme, la gent que llença borilles, sobre els voluntaris, o sigui, pots trobar-hi tot el que vulguis, no? I el territori està agredit? Sí, perquè em sembla que quan hi ha una frontera sempre hi ha més agressió. Si tu te'n vas a un lloc al mig de qualsevol país, allò segurament està força intocat. Però és que estem en un lloc de pas. Com que hi ha tanta gent, també és més fàcil que algú, sense voler o volent, faci malbé el paisatge. Forma part una mica d'aquesta idea de frontera que resulta que sembla que és la perifèria, però en realitat és el centre, és on passen coses a les fronteres. En el centre no hi passa res.